diu que això de les eleccions desestabilitza els equips, que ho associa al caos, quin desastre a les eleccions. Suposo que vostè és dels que creu que això de les eleccions és el que fa també al Barça un club especial, no? No, jo estic totalment en contra dels que diguin això. Les eleccions, cada període de temps que sigui per estatuts el que hagi de ser, fins ara eren 4 anys, ara a partir d'ara seran 6 anys, jo crec que és molt bo. És una manera de posar a debat les coses que han passat, les coses que han de passar. És la democràcia, jo ho considero fantàstic. Al contrari, qui digui això no estic gens d'acord, és boníssim que hi hagin eleccions sempre. Avui un dels protagonistes del dia, sense cap mena de dubte, és David Villa. Ja he vist que a la tertúlia ja teníem un debat sobre si Villa era car, si era barat, què passarà més Zlatan Ibrahimovic amb l'arribada de David Villa. Vostè està content que el Barça hagi fitxat David Villa? Li sembla una operació raonable, coherent i positiva pel Barça del futur? Des d'un punt de vista tècnic i esportiu, sí, estic molt content. És un nou jugador, ara és un jugador nostre. Jo sempre dic que els millors jugadors del món són els del Barça i, per tant, ara ja és del Barça i és dels nostres. I, per tant, absolutament d'acord. Segur que és una decisió que el Pep està d'acord, l'equip tècnic està d'acord. Per tant, des del punt de vista tècnic, res a dir. Al contrari, molt feliç, molt content i molt il·lusionats de veure l'any que ve dintre del nostre equip. Des d'un punt de vista econòmic, aquí sí que s'ha de pensar més a veure si ha sigut el millor moment per fitxar-lo, el millor preu, però per fer això i per saber si això és correcte has de tenir molta informació, no? Primer saber si hi havia altres clubs interessats, saber la il·lusió que tenia ell per venir, o sigui, si hi ha altres clubs interessats puja el preu, si ell tenia molta il·lusió per venir baixa el preu, el fet que haguem radiat aquest fitxatge perquè fa 3 mesos que el veus al diari puja el preu, el fet que el seu salari sigui més alt baixa el preu, o sigui, hi ha moltes coses i molta informació que necessites saber per saber quin és el preu real d'un jugador. És a dir, vostè creu que potser si és seguidor del Barça, segur que ho sap, senyor Rossell, té moltes ganes que l'equip continuï guanyant molt, que continuï jugant a futbol com ara, que Pep Guardiola se senti còmode, que vulgui estar molts anys entrenant al Barça. Expliqui'ns quina relació té vostè amb Pep Guardiola i per què creu que es poden entendre treballant com a president i entrenador. Bé, doncs, efectivament, amb això crec que tots els barcelonistes coincidim, no? Em sembla que no hi ha ningú que no coincideixi que volem seguir amb aquesta excel·lència esportiva que hem aconseguit i mantindre-la no és fàcil, arribar és molt difícil, però mantindre's encara pot ser-ho més i, per tant, encara s'ha de treballar més per mantenir aquesta excel·lència esportiva que el Pep i aquesta política que fa 15 anys va començar de planter que ha explotat aquest any, o l'any passat, entre l'any passat i aquest any, doncs continuï, no? I, per tant, nosaltres totalment d'acord amb aquesta política i volem entendre'ns amb el Pep. Efectivament, això serà molt fàcil, doncs... És que tampoc m'agrada explicar massa aquesta història, no? Perquè sembla que algú vulgui aprofitar-se del nom del Pep, que crec que ningú ho ha de fer, perquè el Pep ja és patrimoni del Barça, ha d'estar absolutament per sobre d'aquest tema, però clar, és que hi ha una relació quasi de 20 anys amb ell, no? I ens coneixem molt, la veritat, i jo crec que ens entenem molt i... Sap que el feeling és molt important pel Pep Guardiola. Tenen feeling vostès? Home, fa 20 anys que ens coneixem. No, 20 anys, 19, em sembla, 18 o 19, que ens coneixem i sí, fa molt temps que ens coneixem. Parla amb ell regularment? Em comunico amb ell, diguéssim. Però no parlo perquè no vull molestar, no vull entrar a marejar-lo, a interferir amb la seva feina, que ell ha de fer d'entrenador del Barça i jo haig de fer ara de precandidat, però si guanyéssim les eleccions, el dia següent les primeres coses que faríem és reunir-nos amb ell, començar a parlar i començar a treballar per l'any que ve i mantenir aquesta excel·lència esportiva i seguir fent títols. Encara no ha consultat amb Pep Guardiola algunes de les seves idees per saber com respira si vostè guanya? Això, si guanyem, ho farem el dia 14. A les 9 del matí, bueno, a les 9 del matí no sé, però... Bé, depèn, la nit segurament serà llarga si ha guanyat, no? I bé, si no també, però... Sí. El planter, evidentment, és un altre, diguéssim, dels grans orgulls del soci del Barça. Tothom està molt pendent del planter. Ara mateix el director de tot plegat és Alex Sanko. Vostès compten amb Alex Sanko de cara a la temporada que ve? Bueno, Alex Sanko, com tots, s'ha de parlar amb ell, ens hem de seure. Nosaltres, si guanyem les eleccions, 3 coses que volem fer també és una auditoria econòmica, s'ha de fer, perquè tu has de saber des d'on comences. Una auditoria legal per saber quin tipus de contractes hi ha. Per exemple, diuen que hi ha aquest contracte amb Uzbekistan, que nosaltres, si existís, el cancel·laríem de seguida, perquè és una contradicció enorme portar a la samarreta UNICEF i a la vegada tenir contractes amb un govern tirà com és Uzbekistan. Per tant, s'ha de fer una auditoria legal.
i una auditoria laboral. Una auditoria laboral vol dir seure's amb tothom. Seure's amb tothom, parlar amb tothom, saber què ha fet l'Alessandro, què no ha fet, què ha deixat de fer, quin salari cobra en funció de la feina que fa, etc. I això s'ha de fer amb tothom, i també amb l'Alessandro. A partir d'aquí es prendran les decisions que considerem les dues parts. Tot això ho farem amb tots, excepte amb una persona, que és el director general, amb el qual això no ho farem. El director general, si nosaltres guanyem, haurem de prescindir d'ell immediatament, perquè creiem que allò que va fer amb diners del soci investigar 4 vicepresidents del club i més sense que el president ho sapigués, doncs la veritat ho trobem una acció incorrectíssima pels valors que el Barça representa, i per tant això, com que ho considerem molt immoral i no ens sembla correcte, doncs nosaltres, aquesta és l'única persona, l'única excepció a la regla de fer l'auditoria laboral. La precandidatura de Marc Ingla proposa la creació d'unes masies globals arreu del món per crear la filosofia Barça en els llocs d'origen d'on poden venir els nanos que després es poden convertir en cracs al Barça. Li agrada aquesta idea? Bueno, aquesta idea ja la vam dir nosaltres, però en qualsevol cas em sembla bé que ell també pensi igual. Per tant, és una idea seva copiada pels... És una cosa que fa temps que nosaltres vam dir, que vam explicar, però està bé que també la repeteixi. Em fa gràcia, perquè aquí tothom diu aquesta idea meva, aquesta és la seva. No importa, al final tots tenim la idea que el Barça sigui el millor club del món. Jo sempre dic que els programes electorals a unes eleccions del Barça, què vols que et digui, no? Jo sempre he pensat que el nostre serà el millor, amb més passió, amb més sentiment, que entenem que és el Barça, entenem que és més que un club, que entenem que hem de tenir austeritat, que entenem que hem de tenir cura del patrimoni, que entenem que és un tema de famílies, de socis, les penyes, que volem que hi hagi harmonia interna i externa, que volem que hi hagi una excel·lència esportiva, que entenem que és la catalanitat del Barça, però crec que tothom et dirà el mateix, no? Per tant... Senyor Rossell, deixi'm que posi sobre la taula, hi ha algunes llegendes que afecten a cada un dels precandidats, no? Cadascú té les seves llufes que li han penjat i està bé, jo crec que parlar-ne amb naturalitat. Vostè té un parell de llufes claríssimes. Sandro Rossell ha defensat tota la vida el model Samba, ell en cap moment havia defensat Rijkaard ni hagués defensat Guardiola, ell hagués defensat Scolari, jugadors brasilers i portuguesos, i la segona llufa, a Sandro Rossell és molt futbolero, li encanta el futbol i serà un president intervencionista. Què n'ha de dir d'aquestes dues llegendes? Sí, bueno, no sé per què em pengen aquestes coses, perquè la primera no és veritat, o sigui, és veritat que quan nosaltres vam guanyar les eleccions, doncs vam portar 4 brasilers que ens van ajudar a guanyar 2 lligues i una Champions. Dels 4 brasilers que van guanyar la Champions, concretament, doncs 3 i mig van jugar a la final, que ens van costar 32 milions d'euros, entre els 4, Ronaldinho, Edmilson, Belletti i Silvinho. Ens van costar 32 milions d'euros, i entre aquests 4, que 3 i mig van jugar a la final, després en vam recuperar 25. Vam vendre per 20 al Roni i per 5 al Belletti, no? No entenc per què em diuen el tema de la samba i no sé què, si ara tenim 4 brasilers, que és Maxwell, Alves, Kerrison i 75, i a la final de Roma, malauradament, no va jugar-ne cap perquè, bueno, concretament Maxwell no hi era, però l'Alves, que era el que havia de jugar, tampoc va jugar, i ara a l'última temporada ha jugat l'Alves i una mica el Maxwell. I pel que fa a l'intervencionisme? Per tant, jo dic, home, no sé quin dels dos projectes és més samba, no? Si el comparessis, no? A vegades dius, fixa't la llufa que dius que t'han penjat, i en canvi quan analitzes els fets dius, home, no sé si hi ha tanta base per dir això, no? I pel que fa a l'intervencionisme, senyor Rossell, vostè és futbolista, a vostè li agrada parlar de futbol, i això està bé, però hi ha un risc, i més amb Guardiola al vestidor, que és que Guardiola no vol ni veure els directius al vestidor. No, bueno, hi ha dues coses. Primera, que quan hi ha gent que en sap molt més que tu, com és el cas, deixa la gent que en sap de fer la seva feina, que en sap més, i ho has de reconèixer, i només faltaria. Però és que a part de tot això és que jo em presento de president del Barça, no em presento ni d'entrenador, ni de secretari tècnic, ni de metge mèdic, ni de massatgista, em presento de president. Hi ha un jugador, Rudi Fernández, que ara està en veu de tothom. Podria ser que el Rudi tornés a Europa i que tornés al Barça. Vostès tenen alguna possibilitat d'incorporar Rudi Fernández al Barça si són elegits pel soci? Home, a veure, el Rudi, és veritat, ha dit que li faria il·lusió integrar-se en un projecte de bàsquet en el cas que nosaltres guanyéssim, i ho va dir l'altre dia, jo li agraeixo moltíssim, però el Rudi avui encara té contracte amb el Portland, i per tant té contracte amb el Portland. Si aquest contracte s'acabés, doncs jo crec que el lloc natural on ha d'acabar el Rudi és el Barça, perquè ho he parlat amb un amic i ja ha fet la quarantena de la penya
cap al Barça Ja pot aterrar al Palau Blaugrana. Amb un sí o amb un no, senyor Rossell, ja tenen les firmes necessàries per passar de la condició de precandidats a la de candidat? No ho sé, perquè avui no he fet el recompte, però estem a prop. Estan a prop, Molt bé. Senyor Rossell, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres avui al Veu i Vot. Moltes gràcies. L'espero aquí el 4 de juny, que farem el debat electoral. Aquí és on les idees cara a cara dels uns i dels altres. A veure quants candidats hi ha. Aquí estarem, encantats de venir, i us agraeixo molt que ens hagueu convidat els primers en la vostra inauguració del programa Veu i Vot. Perfecte. Gràcies, senyor Rossell. Gràcies.